Hola, molt bon dia a tothom. Avui us fem una proposta molt senzilla per treballar les matemàtiques. Farem simetria. El primer que farem serà buscar algun objecte que tinguem per casa que pugui ser l'eix de simetria. Tinguem l'eix de simetria, buscarem figures que tinguem per casa per tal de disposar-les a un costat de la corda. I un cop ho tinguem fet, comencem a fer la simetria. Per si no ho recordeu, la simetria seria un dibuix que si nosaltres el pleguéssim per la meitat quedaria idèntic des de totes les bandes. Molt bé, en aquest cas aquest clau, si l'haguéssim posat girat, no seria simètric. Podeu fer-los de moltes i moltes maneres. En aquest cas està horitzontal, però també podeu fer-ho vertical. Va molt bé les peces de Lego, però qualsevol cosa que tingueu per casa, qualsevol joc, us pot servir. Nosaltres hem fet servir peces de fusta i peces del Geomax. Esperem que ho disfruteu molt.